En aquesta acció d'estratègia entre Eric i Cristian, l'escola Futbol Sala Ripoll es va avançar en el marcador contra el Teià. Així es va arribar al descans del duel de la jornada 5 de la Nacional Catalana. Els locals van certificar la quarta victòria de la temporada guanyant per 6-0. Tot i aquesta diferència important a l'electrònic, quan faltaven 4 minuts i mig per al final, els homes de Carles Bigara només guanyaven per 2-0. Els altres 4 gols van arribar en els últims 270 segons d'enfrontament. Eric i Arnau en van marcar 2 i Àlex i Brian un cadascun. Ara els de la capital són segons amb 14 punts en 6 partits disputats. L'objectiu és quedar 5 primers i sobretot els 4 primers per anar a la Copa Catalunya. I bueno, jo crec que tenim equip i tenim bon equipet per estar sobretot els 5 primers. De moment anem segons i estem fent bé les coses. I bueno, encara és una mica difícil per nosaltres i per la resta dels equips, crec que hem de continuar amb aquesta dinàmica. Qui no va tenir tanta sort en la seva estrena va ser l'Osona Ripollès Rugby Club. En el primer partit oficial des del 2020, quan es va declarar l'estat d'alarma, el conjunt format per jugadors osonencs i ripollesos va caure per 69-19 al camp del Poblenou B. El descans del marcador reflectia un 26-14 favorable als barcelonins. El cap de setmana que ve, si les condicions ho permeten, jugaran el primer partit de la temporada com a locals. Serà a Vic, envers el Terrassa, que va perdre en el debut en Lliga contra el Mataró, el grup C de la Divisió d'Honor masculina.